Hola, cuinateques! Fixeu-vos bé en aquesta coca de bolets i castanyes amb reducció de ratafia. Us portem una recepta de tardor que us encantarà. El primer que farem serà hidratar els ceps en 300 ml d'aigua. Els deixarem hidratant-se un mínim de 2 hores. Així, ben tapadets. Ara començarem amb la coca. Tamisarem la farina perquè quedi més fina. I en un bol a part posarem 165 ml de l'aigua que hem fet servir per hidratar els ceps. Un cop us hagueu subscrit al nostre canal i tingueu l'aigua mesurada, l'afegirem al bol de la farina juntament amb 5 grams de sal. Ho barrejarem tot molt bé fins a obtenir una massa compacta. Quan ja no puguem barrejar-la amb la cullera, començarem a fer-ho amb les mans. A continuació, incorporarem 10 grams de llevat fresc. Esmicolarem molt bé el llevat, fregant-lo amb les mans i seguidament afegirem una culleradeta de la mateixa aigua d'hidratar els ceps. Ho tornarem a barrejar fins que s'integrin tots els ingredients i abocarem la barreja a sobre d'una superfície de treball. Veurem que està una mica enganxosa. L'haurem de pastar durant uns 10 minuts. Si cal, afegirem una mica més de farina i començarem el procés. Pasta que pasta, pasta que pasta, dreta, esquerra, amunt i avall, tirurit, tirurà. La fusta, Jordi, no para de ballar. Potser ho hauries d'haver fet directament al taulell, no? Què? Què fas ara? Ja s'ha acabat? Ah, no! Molt millor sense la fusta. Això de pastar requereix una mica de paciència, oi? Aquest moviment és clau per estirar la massa i que entri aire. Mireu, ara a càmera lenta. Llestos! Farem una boleta i ho deixarem reposar a un bol impregnat amb oli. Ho taparem i ho tindrem aproximadament una hora. A continuació, posarem la ceba tallada a la paella, afegirem una miqueta de sal i anirem incorporant aigua dels ceps quan s'enganxi. Seguidament, incorporarem els ceps hidratats els camagrocs i les trompetes de la mort. Anirem fent unes voltes
I mentre tenim els bolets cuinant-se, posarem la ratafia a un cassó per reduir-la. Incorporarem 100 grams de nata líquida de cuinar als bolets i 10 castanyes moltes. Ho integrarem tot molt i molt bé i revisarem la ratafia. Veieu com ha reduït? La textura ha canviat i fins i tot el color. La incorporarem a la paella i ho barrejarem tot. Ara tocarà tastar-ho per veure com està de sal. Si cal, afegim. Doncs ja hem acabat aquesta part. Ens disposarem a continuar amb la massa. Enfarinarem el taulell i abocarem la boleta a sobre. L'aixafarem amb la punta dels dits i estirarem les vores portant-les cap al centre. Farem un rotllo i ho tallarem en 4 parts iguals. A cada trosset li farem el mateix. Primer, puntes de dit. Després, vores al centre. I per últim, boleta. Posarem un xic de farina per sobre a les 4 boles i les deixarem tapades reposant uns 30 minuts més. Passat aquest temps, les posarem a una safata de forn amb paper vegetal i les aplanarem amb les mans per donar-los una forma més rectangular. Afegirem un pèl més de farina. Posarem per sobre la barreja de bolets i ratafia i li tirarem un rajolí d'oli d'oliva. Ho ficarem al forn a 200 graus durant 18 minuts aproximadament. Un cop enfornades, traurem les coques i tornarem a posar una miqueta d'oli, però aquesta vegada verge extra. Llestos! No sabeu com de bona és aquesta coca de tardor.
els bolets, la ratafia, les castanyes. Un plaer pel paladar. Salut i bon menjar!